La lectura que tens entre mans ara. Ara mateix estic llegint per segona vegada Jo confesso del Jaume Cabré. La música per acompanyar aquesta lectura. L'acompanyaria amb l'adagio d'una sinfonia de Mahler, que és la número 5, perquè és així una música molt suau i d'un món que es destrueix, que és una mica la novel·la del Jaume Cabré, la destrucció d'una vida i d'una civilització. El lloc ideal, el paisatge, per a llegir aquesta lectura. A Venècia. És el més decadent que hi ha. La beguda per acompanyar aquesta lectura. Pitxí català. Una lectura que sempre recomanaries. Recomanaria molt Matilda i les bruixes de Roald Dahl. Un autor o autora que sempre llegiries. Dos. Robert Graves, perquè m'agrada molt la història i com ell la investiga i la tradueix en novel·les, i Tolkien.